Benvingudes i benvinguts a l'Info Taronja d'avui, dijous 15 de febrer del 2024. Aquest matí s'ha inaugurat a Vic una nova edició de la Fira de l'Energia i la Construcció Sostenible, una mostra referent en aquests sectors i que ha comptat amb la visita del conseller d'Acció Climàtica de la Generalitat de Catalunya, David Mascort. La rehabilitació energètica i les comunitats energètiques marcaran la fira d'enguany. La Mancomunitat La Plana ha presentat el Pla d'Actuació Mancomunat, un full de ruta de les polítiques d'aquest ens supramunicipal que engloba fins a 13 municipis de la comarca d'Osona. La presentació s'ha fet a Malla, un dels pobles que va impulsar aquesta mancomunitat i on es troba precisament la seu d'aquest ens. Aquest pla d'actuació es vertebra en 4 eixos. L'escola El Roser de Sant Julià de Vilatorta farà la seva jornada de portes obertes aquest proper dissabte, dia 17 de febrer. Aquest centre educatiu concertat aposta per l'educació integral des dels 0 fins als 18 anys, amb ràtios petites i amb un fort vincle amb el seu entorn natural. Durant la jornada de portes obertes hi haurà diferents activitats dirigides a totes les edats. La Xarxa per a la Conservació de la Natura i l'Agència de Residus de Catalunya tornen a portar a Vic l'Ultra Clean Marathon, una prova de referència en l'àmbit del plogging. Es tracta d'una cursa i caminada on els participants han d'anar recollint residus al seu pas al llarg de tot el recorregut i que contribueix a la neteja dels espais naturals de la comarca d'Osona. La Fira de l'Energia i la Construcció Sostenible ha arrencat aquest dijous a Vic amb una cinquantena llarga d'expositors relacionats amb la rehabilitació i la construcció d'habitatges, les comunitats energètiques i els nous mètodes sostenibles de viure. La bioconstrucció i les energies renovables són els pilars fonamentals i fundacionals d'aquesta fira, que en l'edició d'enguany posa el focus sobre la rehabilitació d'habitatges vells i antiquats. El conseller d'Acció Climàtica, David Mascort, ha visitat la fira i ha parlat de la necessitat d'entesa entre les administracions i el sector primari. Aquest dijous ha donat el tret de sortida a l'AFEX, la Fira de l'Energia i la Construcció Sostenible, que se celebra al recinte firal El Sucre fins aquest dissabte. El conseller d'Acció Climàtica de la Generalitat de Catalunya, David Mascort, acompanyat de l'alcalde de Vic i del diputat d'Acció Climàtica i Transició Energètica, Marc Serra, ha inaugurat la fira posant el focus en la necessitat d'entesa entre les administracions i el sector primari. Com som capaços com a societat de fer les coses diferents per millorar la nostra salut actual, però sobretot el futur del nostre planeta. Tenim clar quin és el model, i de fet així l'hem definit amb la modificació del decret llei, el model de transició energètica que volem per descarbonitzar el nostre país. La Proencat 50 ens marca els objectius, ens diu on hem de ser el 2030. Avui ja estem més del 40% dels objectius que ens hem fixat pel 2030, per tant avancem en la bona direcció amb tot el que fa referència a les energies renovables al nostre país. Això ja ho sabeu, té diferents potes, eh? Una eina principal que és l'energètica pública, que ha de servir per posar l'energia en mans dels ciutadans de Catalunya, no en mans dels oligopolis de sempre, però també la forma que vam donar a través del decret llei de com s'han de fer aquestes coses, els parcs fotovoltaics i eòlics al nostre país. Han de ser participats, han de ser distribuïts en el territori, han de ser sempre amb acords amb els propietaris dels sòls, amb els ajuntaments, i per fer tot això hem de ser capaços de fer allò que no hem fet durant molts anys, que és el pla territorial sectorial de les energies renovables al nostre país. La rehabilitació sostenible i les comunitats energètiques seran protagonistes de la tercera edició de la fira, que ha esdevingut un punt de referència per conèixer les darreres novetats de les empreses i els projectes en els sectors de la bioconstrucció i les energies renovables. Necessitem continuar rebent els suports precisament per poder seguir sent un motor de la província. Crec que som un motor econòmic, va sorgir fa pocs dies un informe, no?, de la bona marxa de l'economia d'Osona. Per tant, aquest és un símptoma, doncs, que a la comarca, doncs, es fan moltes coses i molt bé, però també, com has remarcat, doncs, tenim un gran repte. Tenim una de les pitjors condicions geogràfiques per tenir una qualitat de l'aire bona, òptima, i per tant tenim aquest repte
de millorar la qualitat de l'aire i també la qualitat de sòls, que també doncs, tenim aquest accent al nostre territori. No? Per tant, jo crec que són dos motius, o tres, vaja, són dos motius en negatiu. Estem posats, focalitzats en solucionar aquests problemes, però que tenim les solucions. En aquest sentit, la Diputació de Barcelona enguany ha invertit un total de 26 milions d'euros en dos anys a la comarca d'Osona per finançar projectes dins l'àmbit de la transició energètica. Des del govern de la Diputació estem de la mà dels municipis, de la mà del món local, estem invertint els darrers dos anys 120 milions d'euros en energies renovables, gràcies a la col·laboració, evidentment, dels municipis, que acaben sent els que acaben doncs, impulsant tota aquesta infraestructura renovable que estem desplegant al territori. I d'aquests 120 milions d'euros, que enguany seran 50 més, per tant, mantenim capacitat inversora, el cert és que Osona se n'endú un bon calaix. Podríem dir, si se'm permet, que Osona s'està convertint en la capital catalana, no, de la transició energètica. 26 milions d'euros d'inversió de la Diputació de Barcelona els darrers dos anys pel que fa energia a la comarca d'Osona. I crec que no és només els nombres, sinó que és la vitalitat de tot el sector que té. Tenim avui en dia, no, des del govern de la Diputació, més inversió que cap altra comarca a la demarcació de Barcelona. Tenim projectes d'alt impacte en renovables que a cap altre territori els tenim. Vaig visitar l'altre dia la depuradora de Vic amb un projecte boníssim. Tenim també altres depuradores a la comarca. Per tant, representa en volum un 21% del total de les inversions que estem fent des del govern de la Diputació en energies renovables. El recinte firal està dividit en dues parts. D'una banda, una gran àrea comercial amb una cinquantena d'expositors i a l'altra, l'Espai Àgora, una zona destinada als artesans i artesanes on s'hi poden veure demostracions d'oficis de la construcció. Com a novetat, aquesta edició de l'AFEX comptarà amb la primera trobada de dones constructores amb l'objectiu de donar el punt de vista femení de les obres. La Mancomunitat La Plana ha presentat el Pla d'Actuació Mancomunat, un document que ha de servir de full de ruta de les polítiques d'aquest ens durant els propers 4 anys. Aquest pla d'acció es va engegar el passat mandat i ara ha vist la llum. El PAM de la Mancomunitat s'articula sobre 4 eixos: cuidar les persones, cuidar els pobles, cuidar l'entorn i cuidar el progrés. Dins d'aquests 4 pilars hi ha 18 objectius estratègics i 132 actuacions concretes que han d'ajudar a complir tots els ajuntaments que conformen aquesta mancomunitat. La Mancomunitat La Plana ha presentat el primer pla d'actuació mancomunat que marca els eixos del mandat i esdevé una guia per a aquest ens. La presentació s'ha fet a l'església de Sant Vicenç de Malla, on representants de diferents municipis que formen part de la Mancomunitat i la Junta de Govern han explicat què és aquest document. Doncs aquest PAM tenia el propòsit de definir les bases que ens guiarien amb l'acció de govern els propers 4 anys. I això ho volíem fer a través d'un procés participatiu i que ens permetés alinear les necessitats de tots els municipis mancomunats amb les accions que havia d'executar la mancomunitat. És a dir, pensar estratègicament, de forma participativa i transparent i de manera cooperativa amb els ajuntaments. Res més que l'ADN Manco dels últims 42 anys. El Pla d'Actuació Mancomunat consta de 4 eixos amb 18 objectius estratègics i 132 actuacions específiques que es poden portar a terme en els propers 4 anys. El PAM de la Mancomunitat es va començar a treballar durant l'anterior mandat i ara ja és una realitat. Hem estat destacant actuacions concretes i també hi ha d'altres que ja s'aniran desgranant, perquè és un document que és viu. Un PAM l'aprovem ara, però segurament passaran coses al llarg. Ningú pensava que tindríem una pandèmia i tothom va tenir que modificar totes les seves prioritats, no? Doncs, bueno, aquest de moment és un full de ruta, però entenem tots que és un full que és viu i per tant, també el volem monitoritzar i el volem avaluar i que ens avalueu. Per tant, a partir d'una setmana o 15 dies, o poder avui mateix, em diuen, ja podrem tenir una web on podreu passarem comptes una miqueta del procés d'avaluació d'aquest PAM. El medi ambient ocupa una bona part dels objectius d'aquest Pla d'Acció Mancomunat, que té com a principal objectiu beneficiar els diferents municipis que formen part d'aquest ens. L'àrea de medi ambient, com ja sabeu, és una de les més importants que tenim a la Mancomunitat La Plana. Com a objectius estratègics dintre cuidar l'entorn, tenim una sèrie d'accions que són les que portarem a terme durant aquesta legislatura.
La Mancomunitat també ha volgut generar aquest document atenent a les necessitats i prioritats dels diferents municipis. El comerç i l'economia local també hi tindran una presència destacada. Un dels grans objectius, no, és reactivar la Federació de Comerç dels Pobles de la Mancomunitat, no, per potenciar tot el comerç local. I per tant, lligat amb això, no, la dinamització comercial i suport al petit comerç, ja que a la majoria de pobles tenim botigues molt, bueno, petites, no? Llavors, dissenyar un model de dinamització comercial mancomunat, no, per poder donar aquest suport a tots els municipis. Un dels altres grans objectius que s'ha marcat la Mancomunitat és poder aplicar a la realitat totes les 132 mesures d'aquest pla. Aquestes 132 accions del pla, d'aquest pla d'actuació municipal, per molt que en parlem aquí, algú les ha de fer. Algú les ha de fer. I la meva part va dedicada, doncs, a aquestes persones que les han de fer. Aquestes persones que les han de portar a terme és, per una banda, doncs, el conjunt de persones treballadores de la Mancomunitat, que en són una colla, i aquest PAM també en parla d'elles, i després, per una altra banda, el conjunt de persones treballadores de cada un dels ajuntaments, que aquest PAM també en parla d'elles. Des de la Mancomunitat La Plana han volgut denunciar la dificultat que tenen els pobles petits per accedir a subvencions i ajudes de diferents institucions nacionals, estatals i continentals, i han anunciat un pla mancomunat per enfortir l'administració. L'escola El Roser de Sant Julià de Vilatorta farà aquest dissabte la seva jornada de portes obertes. Aquest centre educatiu és concertat i aposta per l'educació integral des dels 0 anys fins als 18, amb ràtios d'alumnes petites i amb un fort vincle amb el seu entorn natural. Durant la jornada de portes obertes hi haurà diferents activitats dirigides a totes les edats i a totes les famílies que les vulguin visitar. Aquest dissabte l'escola El Roser viurà la seva jornada de portes obertes. Aquest és un centre arrelat a Sant Julià de Vilatorta i que engloba l'ensenyament des de llar d'infants i fins al batxillerat, esdevenint un centre de referència per a molts municipis de la comarca d'Osona i també de territoris veïns. El fet d'això que et deia, que siguem tants pocs alumnes, ens permet una dedicació més àmplia que altres llocs on són més alumnes. Després nosaltres podem donar-los una atenció molt més personalitzada i molt més enllà de 9 a 5. Tant en els alumnes com a les famílies. Aquest centre educatiu es defineix com a escola catalana, familiar i de nivell i busca tenir grups d'alumnes reduïts i amb bones ràtios per millorar l'atenció dels docents cap als estudiants. I ens coneixem, doncs, des de sempre, no? Llavors, clar, acabes creant uns vincles amb els alumnes i també amb les famílies que fas una gran família. També familiar perquè són molt pocs alumnes per aula, la qual cosa el tracte de tu a tu és molt més senzill. Tu acabes coneixent els noms i cognoms de tots els alumnes, els tinguis com a professor aquell any o no els tinguis. Uh-huh. Llavors això facilita molt també el poder atendre com toca a cada persona. El centre es troba ubicat en un edifici molt singular, mostra de l'arquitectura modernista catalana i envoltat de zones verdes, espais naturals i un entorn privilegiat. Bé, els diria que a part del nostre projecte pedagògic, que després en parlarem, tenim un entorn i un edifici únics, que només per això ja val la pena venir a visitar el 17 de febrer l'escola. A partir de les 10 del matí d'aquest dissabte, les famílies que estiguin buscant un centre educatiu pels seus fills i filles podran visitar El Roser i conèixer la seva oferta educativa. I el proper mes de març tornarà a Vic l'Ultra Clean Marathon, una cursa que combina esport, natura, sostenibilitat i solidaritat. A més de córrer o caminar el recorregut de 36 quilòmetres, dividits en trams de 10 per qui no els vulgui fer tots, els corredors o caminadors han d'anar recollint deixalles que es trobin al seu pas en una activitat batejada com a plogging. El preu de la inscripció a l'Ultra Clean Marathon anirà destinat a entitats que vetllen per preservar l'entorn natural i la cursa passarà per entorns com les Guilleries, Sau o també el riu Ter per acabar i començar a Vic. Aquesta prova, organitzada per la Xarxa de la Conservació de la Natura i l'Agència de Residus de Catalunya, vol deixar net l'entorn natural de la comarca. Aquest dijous s'ha presentat a Vic una nova edició de l'Ultra Clean Marathon, la cursa de referència de plogging a Catalunya. Es tracta d'un esdeveniment únic que combina esport, natura, sostenibilitat i solidaritat. A l'Ultra Clean sempre parlem de que tenim un triple objectiu. Tenim un objectiu educacional
i és que estem fent plogging mentre hi participem, en català es diu corre-cull, val? Bàsicament anem recollint residus mentre anem fent el recorregut. Té un objectiu social, perquè el que volem és que no només hi participin persones que venen del món de l'esport, sinó que són molt benvingudes qualsevol persona que vingui des de diversos àmbits. Per exemple, tindrem un equip de professors d'escola, també tindrem diversos equips d'empreses o equips com ara el de la Transpira Nike. La sisena edició de la prova, organitzada per la Xarxa per la Conservació de la Natura i l'Agència de Residus de Catalunya, tindrà lloc el 16 de març i transcorrerà per la comarca d'Osona, passant pel massís de les Guilleries, Sau i els paratges que voregen el riu Ter, amb sortida i arribada a Vic. És un esdeveniment que encaixa també molt amb els valors que ens agrada treballar des de l'Ajuntament. No? A vegades diuen que no, l'esport porta valors, l'esport pot portar valors de molts tipus. En aquest cas sí que l'esdeveniment en si, hi han, passen coses amb aquest esdeveniment que deixa molt clar quin tipus de valor. No? D'entrada es corre amb equip, no? Per tant hi ha cooperació, es busca un respecte a l'entorn. La competició en molts casos hi és, però passa en segon terme. Per tant jo crec que apareixen molts valors positius, que des de l'Ajuntament ens interessa treballar i que aquí apareixen molt fàcilment només amb la mateixa organització. Per tant, des d'aquest punt de vista, ens sumem clarament a aquest tipus d'esdeveniment. L'UCM és una cursa única, ja que uneix l'esport amb la conservació de la natura. Els corredors hauran de recollir residus al llarg del recorregut, contribuint a la neteja dels espais naturals. A més, la cursa té un altre impacte, i és que les inscripcions es tradueixen en donacions a entitats ambientals i promouen la conscienciació ciutadana sobre la importància de preservar els entorns naturals. L'últim que ens hauríem de trobar és això que veurem o que es posa de relleu amb l'Ultra Clean Marathon, que és amb aquestes desenes de quilos tirades a la natura, que no pot ser, diguem, no? I, per tant, amb l'Ultra Clean Marathon se suma tot el que lluitem, com deia, el que treballem per aconseguir, i estem, com deia, molt satisfets de poder-hi participar, de poder fer que sigui possible un any més, que sigui possible en aquest lloc, en aquest indret, que, com deia, l'any passat va ser un èxit. Estic convençut que aquest any tornarà a ser, el dia 16 de març. Una de les novetats d'aquesta edició és la inclusió d'una opció de recorregut de 36 quilòmetres a peu, dividit en trams de 10 quilòmetres per a aquelles persones que desitgen participar en el plogging i donar suport a la causa sense córrer la distància completa. Per nosaltres l'Ultra Clean és un gran repte, nosaltres caminem, no correm. L'equip que formarà part de l'Ultra Clean estarà format per 4 noies i 2 nois, i és un equip molt divers, no? Com els equips que formen part dels projectes de la Transpirinenca. Divers amb edat, amb orígens, hi haurà joves que viuen a Catalunya, però de Gàmbia, de Congo, de Marroc, de Guinea Equatorial, i també vinculats a diferents entitats socials. Una altra novetat d'aquesta edició és que hi haurà un rànquing de donacions per incentivar la participació solidària i la conscienciació ambiental dels participants. Els equips que recaptin més diners per la causa ambiental que escollin seran premiats. I fins aquí l'Info Taronja d'avui. Tot seguit els deixem amb la programació habitual de Canal Taronja Televisió. Després de la publicitat serà el torn del termòmetre, dirigit i presentat per en Rubén Vázquez. En acabat, la Montse Manent ens portarà el seu de tot i més. Nosaltres ho deixem aquí per avui. Com sempre, moltíssimes gràcies per la seva confiança i fins aviat.